Benvingudes i benvinguts. Comença un nou Parlem de Llengua, un espai de conversa que impulsa el Servei de Política Lingüística del Govern d'Andorra, que ens ajuda a conèixer gent que viu amb passió la llengua del país. Avui parlem amb dues persones que no només la viuen amb passió, sinó que, vaja, han fet una passió, anava a dir turca, però seria una mica que no tocaria. Si em permeten, els presento. D'una banda, Roser Querol, llicenciada en Filosofia i Lletres, professora, correctora, traductora, escriptora, articulista habitual del Diari d'Andorra, i de l'altra, l'Àlvar Valls, professor, escriptor, periodista, i a mi m'agrada afegir poeta, no sé si després em dirà, no, això... Sí, oi que sí? Sí. Tots dos avui són amb nosaltres i segurament, avui per avui, i el país no en tinc cap mena de dubte, és així, dos de les persones, dos dels experts sobre en Jacint Verdaguer, perquè vaja, que el coneixem més que la iaia, li han anat seguint, sí o no, Roser, no em faci aquesta cara, li han seguit la pista, 15 anys de feina per enllestir els volums de la cronologia general de Jacint Verdaguer, 1845-1902, 6.500 dies coberts, que es diu ràpid, 15.000 apuntacions cronològiques i la bibliografia general de Jacint Verdaguer 1864-2020, amb 8.500 fitxes bibliogràfiques d'obres de Verdaguer i sobre Verdaguer distribuïdes en 30 seccions temàtiques, per no parlar d'Entre l'infern i la glòria, que és la versió novel·lada d'en Jacint Verdaguer i que, a més, en aquests moments aspira a un premi important, finalista del Premi Finestres. Benvinguts tots dos. Però Déu-n'hi-do, què té en Verdaguer que no en tingui cap altre? Gràcies. A veure, Verdaguer entra a casa per ulls i mans i orelles de l'Àlvar. Jo no sóc gaire verdaguerista, al contrari. Amb aquestes alçades m'imagino que és així. Sí, no, però vull dir que no és pas dels autors que m'agradin més. El considero més com el gran Manitou que va introduir, va modernitzar la llengua, que no com a literat. Però el que diu l'Àlvar, ja us ho explicarà ell, que és qui més domina el tema Verdaguer, és un virus, ara que som a l'època dels virus, és un virus i a la que te punxa el virus no hi ha vacuna. No hi ha vacuna. I vinga, i vas fent Verdaguer i vas fent Verdaguer. Ens ha quedat clar que la Roser és la síndrome d'Estocolm, no sé si és el cas de l'Àlvar. També una mica, però s'hi fa i molt. Jo sol no podria pas tirar endavant la cronologia i la bibliografia, que és una cosa que hauria de ser d'un equip bastant nombrós, però com a mínim dos hi han de ser. Aleshores, això, el perquè del Verdaguer, és, no sé, hi ha una frase de l'Espriu que va dir que en Verdaguer quan et toca t'enganxa i ja no el deixes mai més. Aquesta frase la vaig posar en la novel·la al davant. Potser és això que ha passat, com un virus, diguem, que no té vacuna. De tota manera, a veure, jo sóc un home de fer feines, en general, en tot el que faig, i el Verdaguer estic esperant tancar la porta del Verdaguer acabant amb la Roser la bibliografia i la cronologia. Encara queda camí per recórrer. Després... Esperem tancar, Sí, esperem tancar a finals d'aquest any, o com a molt, amb una pròrroga de 2 o 3 mesos, diguem. I quan ho tinguem tancat, que seran 2 llibres més de 1.000 pàgines, i la feina serà per editar-los, perquè no són una novel·la, és una altra cosa, aleshores em dedicaré a fer ganxet. O qualsevol altra cosa. Ja haurà arribat al final. Vull dir que no continuaré fent coses d'en Verdaguer, en principi. Segurament perquè no quedarà res més a dir. No, és que ja... Això ha durat 15 anys i ja està bé. Llavors pot fer Jesús o Pasolini o un altre personatge d'aquests una mica esbojarrat. Roser, jo no donaria idees perquè no se sap mai. Quan parlem del Parlem de Llengua, sempre presentem els nostres convidats i convidades com persones que senten passió per la llengua. Però, esclar, en el cas de l'Àlvar i la Roser, aquesta passió va més enllà de la llengua. Com es treballa plegat? Perquè jo no sé si això també genera friccions
A veure... Com es treballa? Perquè, clar, la visió que tenim la majoria de nosaltres és que el treball de la llengua és una tasca com molt individual, molt introspectiva, molt solitària fins i tot. Nosaltres, com diu l'Àlvar, jo també m'hi sento molt identificada amb aquesta definició i quan li vaig sentir amb ell, li vaig copiar de seguida, som persones de fer feines de la lletra impresa. Això de filòlegs, ens sonen paraules molt estranyes. Quan jo vaig arribar a Andorra i al costat de l'Àlvar, jo venia del món de l'educació. Jo em dedicava a fer classes de català, dels nivells A, B, C, D i tots aquests nivells. Sempre per adults. Sempre per adults, excepte una temporada que vaig fer per nens immigrants. I parlava, veia, no sé, 300, 400 persones al dia, xerrava tot el dia, i vaig arribar aquí i em diu, jo em dedico a fer això, si t'hi vols tirar, va, provem-ho, i això com es fa? Dic, perquè jo en sabré de fer això, i em diu, tens la... Com ho vas fer anar? Jo em vaig posar sobre... O sigui, tens els coneixements, però te falta l'ofici, per tant has d'aprendre l'ofici. I això com es fa? Total, que em va dir, no, això és fàcil. Va agafar 1.500 folis que li havien arribat, me'ls va posar davant i em va dir, té, tu un bolígraf vermell i ves fent. I jo, mira que maca, ve altes i ve baixes, dius que fàcil, no? Aquest accent ha d'anar cap aquí, aquest accent ha d'anar cap allà, molt bé. I llavors, Àlvar, mira, això com ho he fet? Entre aquesta lletra i aquesta paraula hi ha 2 espais. 2 què? O sigui, sobre unes... Jo ho veig igual que els altres. Aquesta cometa hauria d'anar en rodona i va en cursiva. Dius, vés a fer plamar. Com lliga aquesta manera de treballar tant de fer boixets, gairebé, perquè és ben bé de fer boixets, amb la creativitat, que d'altra banda em consta que teniu, és a dir, amb la tasca creativa i més d'escriptors que no pas de correctors o de traductors o de senyors i senyores de fer feina de la llengua? S'ha de fer tot, i una cosa porta l'altra. Perquè són registres molt diferents. Sí, són registres diferents. A veure, jo fa més de 50 anys que m'hi dedico a corregir, i aleshores m'he trobat de tot, diguem. I per mi tant és corregir, no sé, una novel·la d'un gran autor com un prospecte de farmàcia. És a dir, un text és un text, sempre. Això a vegades ho comparo amb un metge, un cirurgià, quan té a sobre la taula d'operacions un malalt, tant li fa que sigui, doncs, de classe alta, de classe baixa, un home, una dona, etc. Allò és un malalt. Doncs no diré que un text sigui un malalt. Un malalt de llengua quan s'ha de corregir. Però sí que un text s'ha de revisar, i s'ha de revisar en totes les llengües. Això no és només una malaltia del català. Vaja, no és cap malaltia. El català sí que té una malaltia suplementària, que és que les condicions en què s'ha desenvolupat ha fet que molta gent no conegui el més elemental, que és l'ortografia, per exemple. Però és que corregir no és només ortografia. Ara deia, la Roser deia, doncs, esclar, s'ha de mirar si una coma està amb lletra recta o amb lletra cursiva, per exemple, o si entre una paraula i l'altra hi ha 2 espais. I qui diu això diu moltes altres coses. Per això té raó ella quan diu que corregir és un ofici. És a dir, tu pots haver estudiat filologia, sortir de la facultat, però si vols corregir has d'adquirir l'ofici. Hi ha un problema amb la correcció, que és que molta gent es dedica a corregir per tenir uns ingressos i mentre està buscant una altra feina que no és la de corregir, que és, per exemple, la d'ensenyar, que és socialment potser més agraïda. El corrector sempre està a l'ombra, no surt mai el seu nom en un llibre, etc. Aleshores, si una persona no vol fer del corregir el seu ofici, moltes vegades no n'aprendrà mai, perquè
És un ofici que es va aprenent amb l'interès que tu hi poses. Si l'interès és això ho faig per guanyar-me la vida mentre estic buscant una altra cosa, esclar, no cal que ho aprofundeixis gaire, l'ofici. I això és un cert problema que s'hi troben les editorials. Jo sempre recordaré, perdona, una anècdota, així. Una vegada ens arriba un llibre que havia passat un corrector i l'havien donat a la persona que l'havia escrit. I la persona que l'havia escrit havia començat a tatxar. A ratllar, i vinc a ratllar, i arriba un moment, no sé si era la pàgina, era un llibret d'unes 100 llargues pàgines, i no sé si és la pàgina 40 o 45, i posa en vermell, però gros, prou, fins aquí. I ens truca l'editor, diu, això ha d'entrar a màquines dilluns, i mireu com ens ha arribat, i vinga, doncs tot el cap de setmana allà corregint. Quina ha estat la pitjor experiència com a traductors o com a correctors? I més com a correctors. Com a correctors. Jo, de traducció, per això jo he traduït uns 60 llibres, o sigui que no són pocs, però jo em sento corrector, diguem. I la traducció és allò que dèiem, la traducció n'he fet, però de més a més, per entendre. El meu ofici és el de corregir. I la pitjor experiència que has tingut? Pregunta la Noemí. La pitjor experiència? En la correcció. Ja n'hi ha hagut, però mira, no fa gaire. Bé, no sé si és la pitjor, però una mala experiència, un llibre molt compromès, el vam corregir, sempre ho fem una lectura ella i una jo, o al revés, la primera jo i la segona ella. A 4 mans, o 4 ulls. 8 ulls. 8 ulls. Sí, normalment per corregir s'han de fer almenys 2 lectures de l'original. I s'han de fer les proves. Això a vegades els editors s'ho salten, sobretot si són editors que no són editors, com, no sé... Ai, que falta ofici a tot arreu. Exacte. Hi ha empreses que editen llibres i, esclar, els editen des del departament de màrqueting i aleshores... És una altra cosa. Acostumen a ser uns desastres de llibres, com a tals llibres, des del llibre que surt sense crèdits fins als que surten amb les pàgines numerades, amb floretes, els senars a l'esquerra i els em passen coses d'aquestes. El pitjor és una experiència dolenta. Un llibre molt compromès, que el vam corregir amb tota la cura del món, i quan el vam tornar, al cap de, no sé, d'un mes o així, ens envia un correu al director de l'editorial i ens diu que ho hem fet molt malament, que és un desastre, que han hagut de mirar, doncs, no sé, tota una sèrie de coses, un desastre. I esclar... En el primer moment jo vaig pensar, va ser l'època de la Covid, que vàrem passar la Covid i estàvem treballant a 39 de febre. I jo vaig pensar, a veure, ens hem tornat bojos? No ho sé, però com que guardem tot... Ho guardem tot, vam mirar el que ens deia i coi, no estava així. Senzillament el que havia passat era que l'editorial havia donat a la impremta l'original sense corregir. I aleshores el director de l'editorial va funcionar poc professionalment perquè no va comprovar això, per exemple, que és una cosa que pot passar. Sí, però vaja. Aleshores ens va fotre nosaltres Alguna experiència bona, també. I s'han trobat alguna vegada que els hi porten algun text a corregir i no hi ha res a fer? No perquè no hi hagi res a fer, sinó perquè està ben fet. Torna a ser ell perquè... No, perquè està ben fet. Perquè està ben fet. I una vegada em va arribar un text del mestre Gené, oi? Albert Gené. Albert Gené. Jo, com sempre, agafo el meu bolígraf vermell, és el primer que faig, Ara moltes coses no, perquè moltes coses són per ordinador, però bàsicament encara funcionem amb el boli vermell. Agafo el bolígraf vermell, poso els folis, començo a llegir primera pàgina, segona, tercera, què es diu? Ni una coma. Ni una coma amb el punt. Res. Ni una coma en cursiva. Res, ni 2 espais, absolutament res.
Sort que no n'hi ha gaires d'aquests. Sí, perquè perdríem la feina. L'Albert Gené és una persona, és un corrector de tota la vida, per dir-ho així, i a part d'això va crear i dirigir durant molts anys el Cavall Fort, Oi, que periodista. és la literatura de capçalera de molts nens i nenes. A més, és una persona que ha fet un llibre indefinible, que són memòries però no ho són. Bé, és un llibre indefinible, s'ha d'anar llegint, de més de 1.000 pàgines, o sigui, no sóc jo només que fa llibres. Però aquest no és pas el que vam corregir, eh? No. A més, és un llibre gros, on diuen que hi ha tot el diccionari, tots els mots del diccionari. Jo no sé si són tots, però és una meravella de llibre. I es pot començar i acabar per allà on vulguis, perquè no té un argument, diguem. Quins serien els millors autors de la literatura catalana? Els millors? Autors de la literatura catalana. En Verdaguer, per una banda, ja no li pregunto l'Àlvar. La Roser, què en pensa? La Roser, Llull, indiscutiblement, jo me'n vaig molt lluny. Llull, indiscutible, el número 1. Verdaguer per la feina que va fer. I per la que m'ha donat, no? No, aquesta no li agraeixo, em sento, el tinc castigat ara. Estic una mica enfadada amb ell. I a mi especialment, però és molt particular, m'agrada molt Foix, i si he de venir més cap a la modernor, Vinyoli. El que es publica ara no opinaré. Quin més i quin menys, perquè l'altre dia ho parlàvem amb no sé qui, hi ha molta gent que posa paraules sense rimar, paraules una sota l'altra, com si fos un text tirat, però posa paraules una sota l'altra, i n'hi ha que són poesia, però n'hi ha que no, n'hi ha que són paraules una sota l'altra. I ho comparàvem amb la pintura. Tothom vol fer aquell esgargot d'en Dalí i dir que allò és pintura, però en Dalí primer va pintar un pa que si te'n descuides el agafes quan el veus. O sigui, primer fes poesia, que rimi, que tingui una Mostra que en saps. I llavors ja... Experimentaràs. Sí, ja n'aprendrem. Per tant, no vull opinar dels poetes a partir de Martí Pol, per exemple. Jo diria Llull, també en primer lloc. Per cert, no hem parlat de novel·les ni d'això. I al segle XIX, Verdaguer, però també Guimerà, etc. La segona generació dels que van fundar, restablir els Jocs Florals, el 1850. La segona generació, els que eren més joves en aquell temps. Guimerà, Verdaguer, que per cert van néixer amb 12 dies de diferència. Alguna lluna bona hi havia en aquell temps. I del segle XX, potser et sorprendrà, però jo sóc un enamorat d'en Porcel. D'en Porcel novel·lista. D'acord. No d'en Porcel periodista o altres, perquè el Porcel ha sigut també un home de fer feines. D'en Porcel novel·lista. Em fascina. Algunes novel·les d'en Porcel em fascinen. A mi no m'agrada gens. Veus, són aquelles coses que van a gustos, la literatura. Però és que és ben bé així, ha de ser una cosa que et toqui. Perdona, a mi m'empipa molt els dits crítics literaris. Més que empipar-me ells, m'empipa que han fet creure a la gent, en el lector, que és bo el que ells diuen que és bo. Les patums de la crítica. I jo sempre dic, escolta, a veure, quan mirem un partit de futbol i ens apassionem. I a vegades no saps què fer, poses la televisió, els que ens agrada el futbol, poses la televisió i fan, jo què sé, en Rayo Vallecano, que no sé ni quins jugadors té, però fa alguna jugada, o aquell dia fa un partit extraordinari. I dius, hosti, quin partit avui que... Doncs jo sempre dic al lector, a la persona, agafa una novel·la, agafa un llibre de poesies, llegeix. No t'agrada, escolta, tens cap compromís, tanca. Hi ha milers d'autors, hi ha milers de... No ens els acabarem. Sí, prova'n un altre. Tasta, remena. No et quedis amb aquest. Aquest diu que en Verdaguer és fabulós. Jo agafes en Verdaguer i dius, no, quin pal. No sé si m'explico. I potser la gent llegiria més, si és que llegir, ha de ser alguna obligació que també ho poso en dubte. Hi ha una cosa que també està bé parlant, lligant la correcció de textos amb el llegir,
que els correctors, jo no sé els altres correctors, però m'imagino que deu passar com ens passa a nosaltres. Després d'estar tot el dia corregint, i moltes hores, perquè quan treballes freelance Has de fer moltes els hores. ingressos, si no hi poses hores... Ja sí. Que treballes què? Freelance. Freelance! Ai, carai! Ara en parlarem dels anglicismes i tot això, ara en parlarem. Doncs quan treballes per tu, resulta que no saps, és a dir, has de posar-hi moltes hores, més de les que voldries. Quan plegues, que són, vés a saber quina hora de la nit, tocant a l'hora de sopar, almenys en el nostre cas, l'últim que se t'acudirà És llegir. Clar. perquè t'has passat el dia llegint. Et ve de gust una cervesa i unes olives, està clar. I futbol, o fer ganxet, és veritat. Jo vaig tenir una època lectora i compradora de llibres, molt antiga, als anys 70, però això va desaparèixer durant la resta de la vida, diguem. Va desaparèixer perquè, havia de corregir, has de posar moltes hores i ho deixes estar, diguem. I per tant, llavors tries molt, ets molt selectiu. Si vols llegir una cosa, doncs, no ho sé, quan va sortir per dir alguna cosa El camí de Síliga d'en Jesús Moncada, vaig córrer a comprar-lo i llegir-lo. I així altres coses. Però coses com molt més... Sí, com El nom de la rosa. Aleshores, i El nom de la rosa em va passar que la segona novel·la de l'Umberto Eco, com que m'havia agradat tant El pèndol. El pèndol de Foucault. El pèndol, no vaig passar del primer capítol. No era ben el mateix, esclar. Depèn, a vegades les segones novel·les. Ets un lector, que jo reclamava, ser un lector que si no t'agrada una novel·la, doncs s'ha acabat. Doncs, pàgina 15, no, o 25, prou, una altra. Aquesta no m'agrada. I dels autors de casa, d'aquí d'Andorra, quins destacaríeu? O no us voleu enfadar amb ningú? En aquest moment, jo no m'atreviria a destacar. Home, jo hi ha aquell l'Albert Valls, que està bé, l'Albert Valls ho fa bé. Amb els d'uns anys anteriors, diguem, jo no sé, a veure, els escriptors d'Andorra, a partir d'un moment determinat, n'hi va haver que es van internacionalitzar. Quan dic internacionalitzar, vull dir, ho dic entre cometes, vull dir, van formar part del conjunt dels escriptors en català, diguem, com formen part els valencians i els balears, diguem. Aquest moment va ser, jo diria, quan es va crear el Cercle de les Arts i de les Lletres, i potser el primer que es va internacionalitzar va ser en Delleres i en Morell. En Morell, indubtablement, no? I per tant, doncs bé, a mi m'agrada especialment, i ho he escrit moltes vegades, la prosa d'en Peruga, d'en Joan Peruga. Té una prosa melosa que en alguns inicis de capítol de la meva novel·la d'en Verdaguer, humilment he volgut, per dir-ho així, imitar-la. És a dir, una prosa una mica, no ho sé, que toca molt endins, no? I bé, no sé si me n'he sortit o no, però en Peruga l'admiro en aquest sentit. Dels més joves no em voldria pronunciar, però ara hi ha un planter molt gran d'escriptors, per la mida que té Andorra, que és una ciutat de 70.000 habitants, és com la ciutat d'Igualada. Si ho compares amb qualsevol ciutat de 70.000 habitants, no té tants escriptors que tinguin obra ja publicada i bé, hi ha més coses com la revista Portella, etc. Vull dir que està bé. Home, dona vitalitat, això és interessant. Home, sí, però això és a tots els... A veure, les cuinetes,
Jo penso que és en totes les cultures, però esclar, la que jo conec és la cultura catalana. Hi ha la cuineta d'Andorra, la cuineta del Pallars, la cuineta de la Vall d'Àneu, la cuineta de l'Empordà. I el que a mi m'interessa és la cultura catalana, la literatura catalana. El corpus gastronòmic, no la cuineta. M'interessa a veure quins d'aquests escriptors d'aquí, d'allà, arribaran. M'explico? Seran... És a dir, en Morell, jo parlo d'en Morell, Antoni, al meu poble i ningú sap qui és, 4 gats. I en canvi aquí sembla que a tots els llocs dels països catalans on tot en l'àmbit de la literatura catalana es conegui. I això em sembla que no en som conscients. Jo, que normalment faig aquestes coses tan rares, que quan sóc a l'Empordà parlo d'Andorra i defenso Andorra, i quan sóc aquí parlo d'allà, perquè per mi és el totum revolutum de la nostra llengua, la nostra cultura és tota, és una. La cosa és que siguem països diferents, estats diferents, el que vulguem, però la nostra cultura, la nostra llengua, la nostra música és la mateixa. I penso que el que és interessant és quan en surt un conegut a tot arreu. I aquest seria el que jo penso que... Vinga, va, quan sortirà aquest? Se n'han sortit bé, d'això dels autors de casa, però ara vaig a tocar-los una mica el voraviu. Una mica. Va. Abans la Roser ja ha fet una miqueta el tastet, amb allò dels freelance, com que freelance. Què en penseu dels freelance, els clouds, els làndies, els vivants? Què en penseu d'aquesta cada cop més important... Allò que en diem llana al clatell. Llana al clatell. N'hi ha molta. Llana al clatell. Doncs això és el que sembren des de les estacions de muntanya fins a comuns, etc. Posant noms en anglès per tot arreu, com si això fos Califòrnia. No sé si m'explico. De tota manera és un peix que es mossega la cua, perquè si algú que té llana al clatell s'adreça a gent que té llana al clatell, doncs molt bé, fa modern. A mi em fa pena. A mi em fa pena aquesta invasió. És a dir, una cosa és que l'anglès s'està revelant com una llengua d'ús universal. Això és una cosa molt seriosa. Patim a vegades per la supervivència del català, potser també caldria patir per la de l'espanyol i la del francès, perquè sembla que el món va cap aquí de manera imparable. Ara, això no té res a veure amb batejar qualsevol proposta lúdica, qualsevol cosa, és a dir, com més amb l'anglès millor, i a més amb les paraules enganxades, perquè fa més modern. Aleshores, això a mi em fa patir. Bé, dic que em fa riure, i dic llana al clatell perquè és una mena de cuirassa que em poso al davant. Però en el fons... I com a país, a mi em dol. A mi em dol molt, i moltes vegades la gent, quan escrivim al diari, tant l'Àlvar com jo, escrivim algun bitllet d'aquests criticant alguna cosa d'Andorra i es pensen que és que odiem Andorra, i jo penso que és completament el contrari. Jo les persones que odio em passo completament, no em parlo mai, i els llocs que no m'interessen em rellisquen. Si una cosa en parlo és perquè em dol, perquè a dins em revolta pensar. Jo, per exemple, quan veig Andorra que van urbanitzant, jo fa molt poc que sóc aquí, fa 16-17 anys, però em porto 57 al meu país, a l'Empordà, i he vist les costes com les han deixades i sé què fa això. Sé que aquella cala que jo anava quan era petita no hi puc anar-hi, perquè ja no hi és una altra cosa. I em dol quan passa aquí. Quan a Catalunya el castellà se'ns menja, em dol, perquè sóc a casa meva i sempre dic és perquè no tenim un estat i no sé quantos. I arribo aquí i és un estat i l'única llengua oficial és el català. Però noi, tot és en castellà, francès, en anglès i tenim un estat. Però ens ho creiem que tenim un estat? Què hi podem fer?
perquè no és només una qüestió del català, ni tan sols una invasió del castellà, com moltes vegades pensem, perquè, com bé apuntava l'Àlvar, hi ha una tendència global que se'ns va menjant. Sí, això és Té la remei? realitat. És a dir, té remei? Quin és el futur que ens espera o què podem fer per contrarrestar-lo si realment ha de ser tan fosc? No ho sé, a veure, jo no parlaré de mesures coercitives, perquè no és d'això de què es tracta, però d'alguna manera aquesta alegria amb què s'abandona la llengua del país, a vegades, ni que sigui per posar noms a activitats lúdiques. Esclar... Moltes vegades diuen que és pel turisme, però si tu t'hi fixes vas a França i la carta del restaurant és en francès. I si moltes no són ni en anglès. I continues anant-hi de turista i ja menges, no... La gent no deixa d'anar allà perquè tot està en francès. En canvi, és provincià, és trist que no ens estimem prou la nostra pròpia llengua. I llavors, a tot arreu ens ha passat que també ens han demanat sempre el voluntariat. Sí que el voluntariat està molt bé. A veure, ara hi ha molta gent que passa gana i està molt bé que el voluntari, cada persona que pugui agafar un pot de llet i anar-lo a portar, ho porti. Està molt bé que militem nosaltres, que quan algú ens parli en castellà no canviem de llengua, però qui se n'ha de cuidar és el polític de torn, la política lingüística, els que tenen els recursos. Està molt bé que nosaltres fem militància, però si ells no hi posen calés i ells no hi posen lleis, ordre... A veure, el Servei de Política Lingüística, des que es va crear, va ser un gran pas endavant que es va fer pel tema de llengua. El segon pas endavant va ser la llei del català de l'any 2000, de l'any 99, però amb entrada en vigor el 2000. Això va ser perquè, a veure, des de ja feia uns quants anys existia un esborrany de llei del català. Quan es va aprovar la Constitució, al cap de molt poc, 94, 95 o així, però aquest esborrany els governs de torn el tenien sota el calaix, diguem, allò que en diuen bany de calaix, els polítics. Aleshores, el 95 va sortir el Centre de la Cultura Catalana, que durant uns quants anys reclamava aquesta llei, i no solament això, sinó que feia suplències del que havia de fer el govern. El Servei de Política Lingüística ja existia, però m'imagino que devia estar una mica sota mínims, perquè el Centre de la Cultura Catalana feia funcions, des de la societat civil, feia funcions de suplència, des de portar el Correllengua fins a tota una sèrie... Ho sabeu prou bé perquè en aquella època éreu el president? Sí, jo vaig ser 4 anys president, sí, però hi havia en Salvador Brasó, en Fèlix Canet, de presidents anteriors a mi. Aleshores, doncs no sé, es va fer... Va arribar un ministre que va ser providencial per mi, que és en Pere Canturri, i va treure la llei del calaix. I aleshores es va fer la llei i d'alguna manera, a veure, que es fes la llei tampoc garanteix que les coses milloressin perquè sí, però sí que va donar unes eines i un impuls, diguem, per poder tirar endavant i sobretot l'ús del català que fos respectat. Això, a veure, els resultats avui costa, és una cosa que costa molt. És a dir, tu te'n vas a les botigues, ara sense distingir, botigues, grans magatzems, i et trobaràs que no se t'adrecen en català. I que si ho exigeixes, sí, amb molta bona voluntat, et fan, busquen la persona que pugui, però costa. Això quan no trobes la persona que està allà i li
sisplau, voldria una bossa de color blanc. Jo, mira, el no t'entiendo, encara el suporto. És a dir, puc intentar-ho explicar i buscar recursos, però el Estàvem parlant de la situació del català, que en aquest cas no és bona, que no n'hi ha prou amb tot el que s'està fent, que cal que hi hagi una intervenció més directa de l'Estat amb més recursos per tal de garantir-ho, perquè la militància de la ciutadania, que tampoc no és transversal... Aquesta és la clau. Aquesta és aquesta. Aquesta és la clau. Jo deia perquè estava buscant... No, m'agradaria saber quantes denúncies arriben a política lingüística per faltar a l'article 20 de la llei del català, que és que l'atenció al públic ha de ser en català. M'imagino que molt poques. Però és allò de l'auto... Que som nosaltres mateixos els que no ens estimem prou la llengua i sempre acabem renunciant. Sí, renunciant a buscant subterfugis per no... Sí. I una cosa que hi fa molt mal, allò, és que tu no ho dius bé, això. Això, el corregir sempre a l'altre, i anar corregint. Nosaltres, molta gent sap que som correctors, ho diem. Hi ha gent que no parla amb mi, per exemple, al Twitter. Gent que m'ho ha dit. No, és que no t'ho dic perquè és que trobaràs faltes. Sí, jo vull parlar amb tu, i si me dius a cera, em dius a cera, i parlarem, i a la llarga, com que jo quan et contesti et diré vorera, ja vindràs a mi a menjar galetes. Però ens passem tot el dia corregint-nos l'un a l'altre, i tu, és que es diu Josep i no Josep, és que si carrota pastanaga... Per l'amor de Déu, també una mica... També hi fa això, que ens passem tot el dia... Burxant-nos. Sí, burxant-nos mútuament. I arriba un moment que hi ha gent que acaba odiant la llengua, dient que no faig res bé. Arribem al final del nostre temps, d'aquest espai de conversa, sí, però a mi m'agradaria quedar-me amb de les moltes coses que ens han explicat la Rosa Querol i l'Àlvar Valls, amb aquesta transversalitat i aquest carinyo a l'hora de tractar-nos en català. De tractar-nos els uns als altres en català, però de fer-ho amb carinyo, amb amor, amb respecte, sense burxar-nos. Ens quedem una miqueta amb aquesta idea. Sí? Sí, i tant. Rosa Querol, Àlvar Valls, moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres. I nosaltres arribem així al final d'aquest temps de conversa al Parlem de Llengua. Fins la propera.